A Jordi Cuixart, president d'Òmnium. Bé, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per ser de nou avui aquí i altra vegada podem tornar a dir que hem tornat a ser al carrer quan se'ns ha cridat. El poble de Catalunya no falla mai i que ho escolti el món sencer. Gràcies de tot cor per tanta tenacitat i determinació. Sou un exemple i el millor exemple d'esperança. Podríem començar amb un missatge clar a totes les persones que són perseguides per defensar la democràcia i la voluntat popular a Catalunya. Sempre, sempre més serem al vostre costat. No tenim por, no tinguem mai por. És la llibertat i ho repetirem tantes vegades com calgui. No fallarem a cap càrrec electe perseguit injustament per un estat impropi. Un missatge a l'estat espanyol, un missatge serè, un missatge amb tota la convicció i fermesa del món. Que els quedi ben clar. Si ataquen a qualsevol càrrec electe, ataquen a les institucions. I si ataquen a les nostres institucions, on rau la nostra llibertat, ataquen a tot un poble i la seva sobirania. I això no els ho permetrem mai. També ho volem dir ben clar i una vegada més. Ens sentim ben orgullosos de les nostres institucions i de tots els nostres representants, perquè és el poble qui els escull i la voluntat del poble és inqüestionable, ni per governants, ni pels seus tribunals, ni pels seus reis imposats. Joana, Irene, Francesc, Montse, Joan, Oriol, José, Agnès, Laia, Fàtima, Francesc i tots els alcaldes i regidors que teniu causes obertes contra vosaltres i els vostres ajuntaments. No esteu sols. Si us ataquen a vosaltres, ataquen a tot un poble i no us fallarem mai. El govern de l'estat espanyol ens vol dividir. No ho oblidem mai. I no ho aconseguiran. No ho han aconseguit amb 300 anys d'història i toparan una i mil vegades amb la nostra tossuda voluntat de que aquest poble romandrà unit contra qualsevol intent de dividir-nos com a poble i com a nació. A cada atac judicial respondrem amb més democràcia. Amb cada sentència injusta faran més forta la nostra unitat. Sabem que la nostra principal arma és la capacitat de generar grans consensos que ens fan rics en la diversitat, igual en la diferència. No tindran prou recursos per silenciar el clam de tot un poble. Ho tornem a repetir i ho volem dir ben clar. No renunciem al 9N. Defensarem amb ungles i dents la sobirania del Parlament de Catalunya. Trencarem tants ous com faci falta per menjar les truites que ens doni la gana i penjarem tantes estores als balcons com ho vulguin els ciutadans d'aquest país. Avui, amics i amigues, no hi ha una justícia de Catalunya, sinó una justícia espanyola a Catalunya.
I és per això que necessitem també un estat, per tenir instàncies judicials independents dels poders polítics, perquè mai més cap càrrec polític pugui dir que té fiscals de confiança. I avui també volem enviar un missatge de suport i confiança a tots els nostres funcionaris i professionals de justícia que treballen cada dia amb honradesa. La nova Catalunya que naixerà també compta amb tots vosaltres. Estem amb vosaltres. Ho veiem cada dia, cada divendres, al Consell de Ministres. Moltes de les lleis aprovades pel Parlament acaben suspeses pels tribunals espanyols i la immensa majoria d'aquestes lleis no van de símbols, no van de banderes, no parlen d'independència, parlen de drets socials i per això suspendre-les és una veritable agressió contra la nostra cohesió social i el progrés econòmic de Catalunya. Suspensions que atempten contra les persones més vulnerables, com per exemple les exposades a la pobresa energètica a les portes de l'hivern. Per tant, a tots els nostres representants polítics, també us demanem una cosa, i us ho demanem amb tota l'energia, amb tota la força, amb tota la il·lusió, amb tota l'esperança. Us demanem, sisplau, que mantingueu el sentit d'estat, que mantingueu la generositat per assolir la República Catalana, que estigueu a l'alçada d'aquest moment històric, perquè aquest país el que vol i pel que lluita és per recuperar la seva llibertat i la seva democràcia. Estimats conciutadans, sapiguem-ho, això ja no va de manifestar-nos l'11 de setembre. Això ja no va de sortir al carrer en dies històrics. Aquí ja no està en joc la independència. Aquí està en joc la democràcia i el nostre futur com a nació. I davant de tot això, us demanem que ens preparem forts, serens, cohesionats, units, alegres i combatius, perquè comença l'hora de la mobilització permanent. I acabo. Amics i amigues, la nostra unitat és la nostra principal arma i mai no ens la deixarem prendre. I que ningú no se n'oblidi, la República Catalana que vindrà es guanya les urnes i es defensa al carrer. Visca la democràcia! Visca els Països Catalans!